Arc de corba catenària amb 3 capes o rosques de maó manual col·locat de pla. Segona i última part, pas a pas. Ja segueixo anar posant la segona capa amb aquest arc, agafo anar posant la pasta, escampant-la bé, procurar que estigui mullada el que és el rajol, el que és la base, i com es pot veure anar acostant el ciment contra el maó que ja està posat, i perquè d'aquesta manera quan el col·loques està sobresortint el morter, com nosaltres en diem està vomitant el morter, llavors s'agafa i anem recollint tot el que és el morter pels costats o la pasta, i ara poso els separadors per anar mantenint el junt. Aquí, com que la part darrere jo no hi arribo, no ho veig, ho haig d'anar fent a tientes, o sigui, allò de poso el separador perquè així ens en dona una guia de la manera que em quedi la junta bé. Ja continuo o començo per l'altre cap, anar posant la pasta contra el rajol ja existent, intentar recollir tota la pasta que es pugui perquè no caigui tant. De totes maneres, tot això que queda brut ja es neteja després, que es pot fer amb aigua rebaixat, sal fumant rebaixat amb aigua, o si no, sal fumant viu. Llavors em trobo que no puc fer tampoc tota la junta d'un centímetre, com m'agrada a mi, d'un toig d'una peça o d'un rajol amb una altra, perquè llavors em perdria amb la junta, o sigui, haig d'anar primet, però sí el que intento és que quedi tot ben massís de pasta. Així anar-li aixecant també amb la paleta. Ara posaré també els separadors per saber el gruix com vaig. Sempre agafar, ja estan els separadors posats, i ara tornar a posar pasta per anar continuant, anar fent, anar posant. Però fixeu-vos que sempre agafo i poso pasta contra la rajola posada, o el maonet. El mateix agafant-los, el que faig és anar-los triant, que com que n'hi ha descantellats, mirar de posar-los o guardar-los, si són massa, per posar-los en zones que no es veu tant, com per exemple al començament. Aquí la barreja, la dosificació del morter és a raó del 2,5 o el 3 de sorra per un de Portland, de ciment Portland. Continuo a anar posant les creuetes perquè és la guia que tinc jo, llavors el pico per saber si ja toca o no toca. Després ja quan en tens un tros, agafar, netejar-ho bé, netejar-ho, recollir la pasta i també amb el canto de la paleta passar-li perquè així ens queda més la junta més apretada. Això mateix, fer-ho d'aquesta manera i si queda algun foradet, tapar-lo. Així si es veu alguna diferència és qüestió d'anar-lo rectificant ara que és tendre. Així, ben recollidet. Ara ja, com es podrà veure, estic fent el que és la junta dels dos arcs, del gros i del petit. Aquest maonet que poso està tallat en diagonal en l'extrem, a 45 graus, perquè l'altre, el que va amb l'arc petit, s'ajunti. Això es podrà veure ara com posi el segon rajol. Això són rajoles toves de 30 per 30 o 28 per 28 tallades per la meitat, perquè em queda un gruix de 3 centímetres que m'agrada molt. I els he tallat per la meitat perquè així li dono més bé la forma de la curva del que és l'arc.
Anar recollint la pasta ben recollida, procurar que quedi tot ben massís i també respectar la junta. Com heu pogut veure, he estat ara posant la mà per davant perquè com que no hi arribo doncs ho vaig anar fent a tientes. Ara es podrà veure l'altre maó que està tallat a xamfrà. Ara ja s'aprecia que el que hem posat primer ho està, però s'apreciarà més després. Llavors el que hi ha, el que és aquesta barra és la que fa de contrafort, és el que trava el que són els arcs. Després ja quedarà tot fet una peça i ja no marxarà. També poso aquí morter contra la rajola que hi ha posada i aquesta és la peça que es veu que està tallada en diagonal o 45 graus. Això ara ben rejuntat, ben apretat, i veure si convé entre el ferro i la peça doncs també se li posa algun tros o s'omple, si és poca cosa, s'omple amb el mateix morter. Ben apretat. Sempre és molt important perquè la junta és el que treballa també amb la pressió que li dona la força de l'arc. Ara ho segueixo posant mons ja per poder arribar i tancar. Ja estic fent el que és la tercera rosca. Sense xamfranant-lo perquè és de la manera que cau menys. Tot i amb això en cau perquè al no veure-ho, però ja vaig amb precaució i al mateix agafar doncs ja apreto i estic recollint. Fixeu-vos que estic movent el totxo o el maonet, l'estic fregant i també ho pico, el cop de sobre, que és molt important. Ara posaré el separador i així ja em dona el gruix. I vaig apretant fins que fa pressió d'una peça amb una altra. Ara a l'hora de tancar s'ha d'anar molt en compte perquè jo ja veig amb la junta que anem bé, però de vegades pot ser que et trobis que vagis una miqueta més separat i llavors et quedi un xamfrà molt gros, que sempre és millor que sigui poca cosa tallar una miqueta la peça, però que no quedi un junt gruixut. I al ser la tercera filera, com que no tinc cap cordill posat, doncs és millor comprovar-ho amb el nivell, en què sigui amb el nivell de plom. Ara, segurament que l'estar mullat, en trobaré que hi sortirà més el ser més líquid, però ho he tingut que fer perquè es veia que estava sec. Ara al quedar el morter així, al posar la peça, em trobaré que regalinarà. Això es neteja bé. Fixeu-vos el cop que li dono, encara que se senti bé, però donar-li aquest copet que va bé perquè li fa pressió entre el morter i el maó. A l'últim sempre s'acostuma a provar-ho per si llavors s'ha de repartir amb alguna junta. Ara així repassant una miqueta perquè no s'assequi massa.
i allà on tenir falta doncs posar-ho, i si està molt clar llavors el que es fa és agafar del que estigui més duret. Així, anar apretant a la punta. Ja vaig per cara de tancar. Així anar repartint la pasta, que és molt important, que no cal aixafar-la perquè ja ho aixafarà la peça que posi a sobre, que llavors és de la manera que a l'apretar queda tota la pasta repartida. Ara provaré, aviam com em ve la peça del centre. Aquí en què sembli que ho vegi no ho veig. Em refereixo jo que no m'arriba a veure l'altre cantó, però així ja amb el que és amb el separador i també veig la junta del costat, ja veig que anem bé. Estic provant ara que entra bé, entra força bé, però sempre s'ha de mirar els dos caps, perquè si no llavors et trobes que pot ser que sense pensar-hi et quedi una mica cap i ample. Sense pensar-ho o sense voler. Així anar posant la pasta pel costat i ara ja posar el molt bo. Ho faig amb les dues mans perquè posaré una mà així anar apretant i amb la paleta ja vaig recollint i li estic donant el cop. Llavors es podrà apreciar que la part de dintre em queda una miqueta més alt, però ja ara al donar la volta, o sigui al passar per sota i anar a l'altre cantó me'n dono compte i l'acabo d'apretar xamfranant-ho. Vull dir xamfranant-ho, no picant-lo, que vagi baixant. Ara quan entri el picaré ho pico perquè em dono compte que queda una miqueta més alt i torna a sortir la pasta, la recullo i anar rejuntant. Ara aquesta miqueta de cosa és qüestió de rejuntar les dues juntes perquè sempre al posar-ho pot ser que quedi que n'hi falti. I és molt important, que és la base principal de que quedin ben trebats uns amb els altres. Bueno, doncs ja tenim l'arc fet, tapat. Aquí es pot apreciar com ha estat amb el xíndric, que ara el aniré per treure. La part de dintre encara s'ha d'acabar de netejar, però de moment ja es pot treure. Hi havia posat un puntal al mig perquè no cedís. A vegades amb el pes podria ser, però un cop tens la primera posada ja no passa res. Ara trec les falques perquè el que sempre dic és que posar les falques queda el xíndric aixecat i ara al treure-lo baixarà, i si no baixa l'ajudaré que baixi i així ja podré treure'l. Costarà una miqueta perquè hi ha les rebaves del ciment de la primera filera que fan de trava, però bueno, bellugant una miqueta ja sortirà. Remenant-lo, bellugar-lo una miqueta i ja surt. Ara a continuació ho desmocaré, o sigui, trauré totes les rebaves ara posant la paleta de canto en tota el que és la llargada del junt i anar picant-ho d'aquesta manera que llavors els mateixos totxos o els mateixos maonets fan de trava i deixen trencar ben bé la rebava.
Aquí es pot veure que ja està net. Això és una imatge. Una altra que es veurà ara, que es va a les dues creueres, com aquí mateix, es veuen els dos. Una altra toma vista del costat. Una vista de la part del camí, la part alta. I aquesta és la que es veu ja acabat, a punt d'agafar i posar la bòveda, de fer la bòveda.